Bon dia, Wavers, i benvinguts i benvingudes a la tercera temporada del Wavercedari, on per cada lletra de l'abecedari explorarem una faceta de la nostra universitat. I avui, però, primer hi hem d'arribar. Per tant, toca la T de transport. Bàsicament, hi ha tres opcions. Ferrocarril, bus i Renfe. Som-hi! Si voleu anar amb Renfe, simplement heu d'anar a alguna parada o per on passi l'R7 o l'R8. I llavors baixar a la parada de la UAP. I ja està, ja som a la parada de UAP de la Renfe. Però com veureu, hi ha un petit problema. On és l'universitat? No us preocupeu, no han ensorrat la universitat. No ens hem equivocat de parada. Simplement està una mica separada aquesta estació del que seria el campus. Però per sort, hi ha un sistema de busos gratuïts que ens hi porta. Som-hi! I no només connecta Renfe amb la UAP, sinó que us pot ajudar a moure-us d'un lloc a l'altre del campus. Simplement heu d'investigar una mica quina línia i quines parades són les que us van millor. No només hi ha busos llançadera, sinó que hi ha busos d'arreu del territori que et poden portar fins aquí a la UAP. Com ara aquest. Aviam, amb quin bus has vingut fins aquí i d'on vens? Doncs he vingut amb el 865 i vinc des de Mataró. Renfe, bus, òbviament falten els ferrocarrils, clar. Un dels mètodes de transport públic més importants per arribar fins aquí a la UAP i que et deixa just al mig del campus. Però prou de parlar això. Com arribeu vosaltres, UAPers, fins aquí a la UAP? Pues soc de Tarragona i visc aquí a la vila, llavors pues vinc caminant a la uni cada dia. Jo estic visquent a Sant Cugat també per la uni i vinc amb ferrocarrils. Jo soc de Barcelona, d'Horta, i vinc amb metro fins a Diagonal i després agafo els ferrocarrils. Jo soc de Valls, però tinc el pis a Cerdanyola. Llavors, cada dia he d'agafar el D3 per venir, que és el bus. Jo a Barcelona estic visquent a Gràcia i vinc amb ferros, bàsicament. Visc aquí a Barcelona per la zona d'Escorts i, bueno, al final agafo metro i agafo el ferrocarril. Jo soc d'un poble de la Costa Brava i, doncs, soc la companya de pis, així que el mateix. I ja veieu que el moviment no es para aquí dins del campus. Hi ha gent amunt i avall, de classe a classe i d'edifici en edifici. Podeu portar les vostres bicis, patinets o fins i tot llogar-ne aquí a la UAP. Som-hi, que no vull arribar tard a classe. Ja veieu, en transport públic hi ha tres maneres d'arribar fins a la UAP, tant siguin ferrocarrils, bus o fins i tot Renfe. A més, per dins del campus hi ha un bon sistema de camins que us permet anar a peu a tot arreu. O fins i tot podeu portar la vostra bici o llogar-ne una. I podeu venir amb cotxe també, però va què? I vosaltres què? Com vindreu fins aquí a la UAP?